Dia 1 del calendari d'Advent explicant històries de futbolistes catalans. Avui, Víctor Valdés. Sabies que un dels porters més guanyadors del Barça va acabar entrenant a tercera? I va ser expulsat en el seu debut al juvenil a Blaugrana. Víctor Valdés no era només reflexos i títols. Guanyador de 5 lligues, 3 Champions i 5 Zamores. Però darrere la llegenda hi havia caràcter. Molt caràcter. Yo seguía pensando que estaba loco, así de claro, pero como yo también estoy un poco loco, entonces me sentí identificado con él. Va discutir amb Van Gaal al Manchester United. Va desaparèixer del Barça per topades amb Kluivert i fins i tot va repartir un cop de puny en un cinema. I sí, també va fer fora a 2 ajudants en el seu debut com a entrenador a l'Horta. I per si encara no en tens prou, el que probablement és el millor porter de la història del Barça no li agradava ser porter. Sempre s'ha dit que els porters són d'una pasta especial. I Víctor Valdés ho era. Demà, dia 2.